Hola, Guillem, Amèlia. Avui explicarem el conte d'en Patufet. Vet aquí que una vegada era un pare i una mare que tenien un fillet molt petitet. I per això li varen posar de nom Patufet. Era tan petit que no arribava ni a la mida d'un cigró. Però era molt valent i era molt voluntariós i tenia moltes ganes de treballar i d'ajudar a casa seva, el seu pare, la seva mare. Així que un dia, mentre la seva mare estava fent el dinar, vet aquí que se li va acabar el safrà. No tenia safrà per tirar l'arròs. Ai, ostres, no tinc safrà, com ho faré? Ara m'hauria de treure el davantal i anar cap a la botiga que me cremarà l'arròs. I vet aquí que en Patufet diu: ai, mare, no t'amoïnis, ja iré jo, tu ja soc gran. I així és que en Patufet es va oferir. La seva mare: no, home, que ets massa petit, que t'atrepitjaran pel carrer, que no te veurà la gent. Que no, mare, que ja cantaré, que ja cantaré. I es va posar tossut i sí. La seva mare diu: va, té un cèntim i vas a comprar que te posin un cèntim de safrà. I així va ser. Va agafar el cèntim i no se'l veia, el cèntim era més gros que un Patufet. Va anar pel carrer i anava cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Ui, la gent veien un cèntim que corria tot sol pel carrer i quedaven emparats: què passa, què passa? Se'l raconaven per si de cas. I anava cantant en Patufet: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Fins que va arribar a la botiga i va entrar. Va cridar: ei, botiguer, surt! I el botiguer va sortir, sentia la veueta però no veia res. Ei, que sóc aquí terra, aquí vaig. Voldria un cèntim de safrà. Què? Si no veig ningú, veia només un... Sí, llavors va veure un cèntim, tot sol que era per allà a terra, va agafar el cèntim i va pesar una mica de safrà. Ja saps, el safrà és una cosa que pesa molt i molt poc, perquè són com uns fils que surten de les flors, i són perquè fan gust i queda l'arròs de color groc, però pesa molt poc. I va posar una paperina molt petita amb un cèntim. Però vet aquí que en Patufet va agafar la paperina que l'home li havia deixat allà a terra, allà on havia trobat el cèntim. Va agafar la paperina i l'home se'l mirava. I va veure que la paperina començava a caminar, s'anava. I vet aquí que llavors en Patufet, amb la paperina, vaja, es veia la paperina que anava caminant pel carrer i anava cantant en Patufet: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Anar cantant fins que va arribar a casa seva. Ui, la seva mare va estar molt contenta, estava molt orgullosa de tenir un fill tan trempat, que li havia portat el safrà, va tirar el safrà a l'arròs i va acabar de coure. Aquell dia resulta que el seu pare era l'hort i doncs va dir que sí que devia anar. I la mare, doncs quan va tenir l'arròs fet, va dir: ui, ara li hauria de portar l'arròs al teu pare, però tinc una mica de feina, bueno, s'haurà d'esperar una mica. I el Patufet diu: no t'amoïnis, mare, no t'amoïnis, jo soc molt valent i li portaré jo. I la mare: quan vols portar el dinar al teu pare amb un cistell que és tan gros que no el podràs portar. I el Patufet: que sí, ja veuràs, mare, prepara-m'ho. La seva mare li va preparar l'arròs, una mica de pa, una ampolla de vi, una ampolla d'aigua, tot a dintre d'un cistell. I en Patufet, que era molt valent, va agafar el cistell i sí, va sortir cap al carrer i anava cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Tot d'una, com ja van filar cap allà els camins de l'hort, als camps aquells, va veure que el cel s'havia posat núvol i començaven a caure 4 gotes de pluja. Després es va posar a ploure més fort. En Patufet se va espantar i va dir: ui, això que m'amullaré. Saps què? Va deixar el cistell allà a terra i es va amagar sota d'una col.
amb això, que hi havia allà un bou que tenia molta gana, i anava passant i va agafar la col, se va menjar la col i es va menjar un patufet, també es van passar un patufet amb la barretina i els esclops i els pantalons, tot. I vet aquí, que es va anar fent tard, i l'home, el seu pare, allà a l'hort, vinga a esperar el menjar, no arribava, i se'n va anar cap a casa seu ben enfadat. Ostres, que tinc una gana que em moro i no m'has portat el dinar, i com ho faré? I la mare diu, ei, si jo t'he enviat en Patufet que portava el cistell amb el dinar fa més d'una hora, que ha marxat. Doncs jo no l'he pas vist i no l'he pas trobat pel camí, diu el pare. I llavors es van començar a amoïnar, ai, pobret, què li haurà passat, ai, que potser li ha passat alguna cosa molt grossa, que no hagi vingut i no l'hagin vist. I se'n van anar tots dos i vinga a cridar per allà al camí dels horts. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Cridava el pare. I en Patufet els sentia i anava contestant, soc a la panxa del bou, allà on no hi neva ni plou. Però ells no el sentien i tornaven, Patufet, on ets? I la mare, Patufet, on ets? I ell els sentia i encara cridava més fort, soc a la panxa del bou que no hi neva ni plou, com el bou farà un pet sortirà un Patufet. Llavors el varen sentir, carai, què diu aquest en Patufet? Varen veure el cistell allà a terra, varen veure un bou, així que varen començar a donar-li vingues, caroles i enciams i cols en el bou, vinga, tipala. Es va tipar tant que li va créixer la panxa, se li va quedar ben embotida, i tot d'una, pum, va fer un pet i va sortir un Patufet, amb esclops i barretina i les calces de vellut. I vet aquí que el seu pare i la seva mare estaven tan i tan contents, es varen estar orgullosos i varen abraçar el seu fill i van ser molt feliços. Però en Patufet en va fer més d'aventures encara, aquesta només és una. Doncs vet aquí un gat, vet aquí un gos i aquest conte ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat i aquest conte s'ha acabat.